soc en Jesús Castillo, soc el regidor d'Educació i Infància de l'Ajuntament de Lleida i avui, com veieu, ens trobem rodejats de nens i de pares i mares amb una ludoteca, una de les moltes ludoteques que té l'Ajuntament de Lleida justament per donar aquest servei educatiu complementari. Si d'alguna aposta ha fet l'Ajuntament de Lleida en els últims 6 anys ha estat realment l'educació. L'educació en aquells trams que l'Estat i la Generalitat no atenen, i nosaltres des de l'Ajuntament ho hem fet d'una manera àmplia, extensa, intensa i amb una alta qualitat. Si anem repassant, des que naixen els nens, tenim programes per als pares i per als nens dels més petits. Programa nadó per als recient nascuts, programa Ralet, que les ludoteques ofereixen als pares quan tenen un fill petit. Quan després el fill se va fent més gran, també continuem venint a les ludoteques i oferim les escoles bressol. Tenim 18 escoles bressol municipals a la ciutat d'una alta qualitat, són un referent europeu i realment estem molt satisfets. Porten una gran trajectòria amb una alta qualitat i realment tots els usuaris estan molt contents. Escoles bressol que arriben fins als 3 anys, després passen a l'escola ordinària, on fan l'educació, segon tram d'educació infantil, primària i secundària, i és en aquesta escola ordinària de la Generalitat o de privades o encertades on l'Ajuntament també ofereix un gran suport amb programes educatius. Em dic Tadeo Calomarde, soc educador social a la xarxa de biblioteques municipals de Lleida i avui us venia a presentar una mica part del nostre programa d'educació a l'abast, en concret el de llocs interculturals que els bibliotecaris belluguem per totes les escoles de Lleida. De fet, està ofertat per totes les escoles de Lleida. Diguéssim que té diferents objectius i la filosofia és una concreta i és apropar, per la part que ens pertoca als bibliotecaris, apropar tot el tema del joc a les escoles amb 2 objectius, amb 2 subjectes, no només 2 subjectius, sinó 2 subjectes. Un seria els nens, que els ensenyem tota una sèrie de jocs de difícil accés, per desconeixement, etc. I el segon seria fins i tot pels mestres, és a dir, en el sentit que els hi possibilitem el fet que puguin conèixer aquest tipus de jocs i que el puguin fer servir com a eina i com a recurs dintre de l'aula. Dintre dels 40 i pico de jocs que tenim interculturals que hem confeccionat nosaltres mateixos, avui us he portat una petita mostra, alguns amb algunes característiques una mica concretes. Teniu en compte que quan nosaltres expliquem als nens en què consisteixen aquests jocs, primer, diguem, l'origen d'aquest joc és d'on ve. El segon, que amb material molt senzill podem construir aquests jocs. I la tercera, interactuem amb el tema de la interculturalitat. Teniu en compte que la majoria d'aquests jocs provenen d'altres cultures. Què vol dir això? No és que nosaltres haguem adaptat aquest joc a la nostra cultura, sinó que hem respectat l'origen del joc. Per exemple, aquest joc, que és el primer, que a mi sempre m'ha sorprès per la seva senzillesa, prové de les antípodes del planeta, és a dir, de les antípodes on estem nosaltres, prové d'Oceania. Es diu Motorere i aquest joc el que pretén sempre és que el contrincant quedi bloquejat, que no es pugui moure cap de les seves peces. Teniu en compte que, fixeu-vos, és un tros de fusta, està pintat, nosaltres ho vam fer d'aquesta manera perquè tothom veiés que es poden fer amb tota la tranquil·litat des de casa i des de l'escola, amb rebuig de l'esporga d'arbres i amb això hem confeccionat les fitxes i el tauler. Aquest altre joc és el Púluc. El Púluc és un joc maia que nosaltres l'hem guardat i l'hem conservat amb el seu format original. Fixeu-vos que les peces continuen sent petites branques provenents del rebuig de l'esporga i el que fem servir com a daus, com a alternativa al dau, són petites llavors, en aquest cas concret el tramussos, on els nens el que fan és compten 1, 2, 3 i avancen. Aquest altre joc ja és, diguéssim, és un pèl més complex, el seu origen és africà, és el hus, és de la família de les mancales, és a dir, molt bo de treballar, sobretot perquè treballes numèricament i fas una estratègia numèrica a l'hora de fer el teu joc, i el que es tracta és d'anar plantant llavoretes per poder anar menjant els del contrari. És un plantar llavors. Tota la família dels jocs de Mancala, l'Avalé, etc., una mica tenen el mateix sentit. Aquest altre joc prové de Centroamèrica, en concret de Mèxic, és dels aztecas. Té alguna semblança al joc del parxís d'aquí
I aquest joc el que diu, això simula aigua, perquè era el camí que ha de realitzar el panís fins a la seva collita. Fixeu-vos en aquest cas els daus, no hi ha daus, senzillament són uns pals, i a partir d'aquí nosaltres determinem el nombre de caselles que has d'avançar. El final del tot, cada cop que passes per una aigua, vol dir que has regat el panís, i al final de tot el que fas és una collita. Teniu en compte, com a petit detall històric, Hernán Cortés, com a conqueridor de Mèxic, de les Amèriques, però en concret de Mèxic, quan es va trobar amb el rei azteca, es va decidir jugar, li va proposar de jugar-se el seu or amb aquest joc. Va guanyar Hernán Cortés, segons atestiguen els llibres d'història i el llibre de les Amèriques, però va guanyar fent trampes. L'últim joc que avui us presentava dintre la petita mostra és el Carum. El Carum teniu en compte que és el joc nacional de la Índia, és a dir, com aquí podria ser el futbol. No és difícil en qualsevol carrer de la Índia trobar-se a 2 o 4 persones adultes o nens jugant amb aquest joc. És un joc que del que es tracta té certa semblança al billar, el que es tracta és d'anar ficant per foradets, d'anar col·locant per foradets les diferents fitxes del teu color i per últim la dama. I es juga semblant a les xapes. Tu tires, reculls el teu percutor i només pots llançar el teu percutor des d'aquí, amb el que has d'aconseguir que vagin entrant tots els diferents forats. El primer que sorprèn, més que als nens, als adults que el coneixen, després respondré al respecte als nens, als adults, és que el joc és universal. És a dir, sí que és veritat que aquí nosaltres ens hem acostumat a un tipus de joc com més industrialitzat, però el joc ha estat sempre present. Jo podria dir que hi ha un joc que és universal, que és el joc simbòlic de jugar pares i mares. Un cop superat aquest, les diferents cultures han fet avançar els seus jocs i és una demostració de la seva pròpia cultura. No només caracteritza per la seva senzillesa, sinó que és un entretemps per ells, és una manera de confeccionar. Teniu en compte que alguns d'aquests jocs s'han utilitzat també com a principi per mesurar algunes mides. Per exemple, aquest joc es va fer servir en l'antiguitat per mesurar les mides del panís a l'hora de vendre-les o d'intercanviar-les a Centroamèrica. Respecte als nens, el que més els sorprèn trobar-se que amb molt poc material podem jugar. No cal comprar grans aparells sofisticats i tecnificats. I sorprèn també el bé que s'ho passen. Això em sorprèn més a mi educador que als propis nens. És a dir, s'ho passen bé perquè a la realitat descobreixen un altre àmbit del joc, que és l'àmbit de la seva capacitat fonamental de desenvolupament integral, que dic jo. És a dir, el joc com a tal no només és un entreteniment, té un sentit pedagògic importantíssim. Teniu en compte que sense el joc el nen no podria evolucionar i fer totes les etapes que li corresponen, almenys fins als 10 anys. És a dir, estem parlant que de 0 a 8 anys és necessari, quasi obligatori, el joc per al seu desenvolupament integral. Si no, no podria ser. Per això totes les cultures defineixen això. I per darrera qüestió, a enfatitzar, és intercultural. És a dir, no estan coneixent les altres cultures a partir del menjar, o a partir de com parlen, o a partir de com estableixen les seves relacions socials, sinó a partir del propi joc. És a dir, i a partir d'això entenem, per exemple, no és difícil trobar-se en alguna escola alguna persona que provingui d'un altre país que coneix aquell joc i que li sorprèn gratament. És a dir, el comença a explicar a tots els nens. I per mi això no només és fonamental, sinó que, a més, a nivell personal és molt satisfactori. Clar, aquí entraríem ja una mica amb el tema de la pedagogia del joc, no? I de les seves etapes de desenvolupament. Lo normal és el joc simbòlic entre 0 i 3 anys, que és jugar a pares i mares, jugar a botiguetes, jugar a agafar el paper d'una altra situació, sobretot a agafar el paper de l'adult, perquè això els facilita el tema d'adaptar-se a la societat. A partir, sobretot, dels 6-8 anys, comença el joc de taula, que és un joc més aviat reglat. És a dir, ja hi ha el coneixement de les regles, voluntàriament les acceptes i jugues amb aquestes regles. I després, el que tenim ja és tota la part de joc d'entreteniment a partir de 13-14 anys, que també té una vessant pedagògica, no només és entreteniment. Teniu en compte que nosaltres, una de les coses que ara estem intentant involucrar molt a les escoles aquí a la ciutat de Lleida, és amb el concepte de que el joc serveix no només com a eina dintre de l'aula, sinó, per exemple, per afavorir el coneixement de les matemàtiques, de la llengua, de les ciències naturals, de les ciències socials. És a dir, el joc, a part de ser un instrument, quasi podríem dir que és un fi en si mateix, a segons quines etapes del nen. És evident que a partir dels 14 anys el joc ja no entra tant, ja hi ha d'altres interessos dintre el nen, però la seva importància és cabdal entre 0 i 12 anys.
Per això una mica també el motiu de que existeixen les ludoteques a la ciutat de Lleida. Teniu en compte que en la majoria dels jocs que nosaltres hem conegut des de petits hi havia un guanyador i un perdedor. Bé, això és un sentit competitiu del joc, però hem de tenir en compte una cosa, el sentit competitiu és innat al nen. Per tant, anar en contra d'ell tampoc serviria de res. És a dir, el que hem de fer no és potenciar el sentit competitiu, sinó el que hem de fer és potenciar que gràcies a la competitivitat nosaltres podem involucrar-los cada dia més al joc. Teniu en compte també, alhora, que cada cop hi ha un ventall més important d'oportunitats amb un tipus de joc classificat com a tal, que és el joc cooperatiu. El joc cooperatiu no hi ha pèrdua, o sigui, no hi ha un perdedor, som tots perdedors o tots guanyadors. I es juga amb equip, i el que es fonamenta en el joc cooperatiu és que, com he dit, tant la victòria com la derrota pot ser en equip, però les determinacions que es prenen per bellugar qualsevol dels jugadors o per aconseguir un objectiu determinat és entre tots, és una tasca d'equip. Amb la qual faig una petita reflexió. És important el joc cooperatiu que puguem introduir el joc cooperatiu amb els nens. Per què? Perquè estem en un moment de la humanitat també que amb diferents problemes, ara se'm passa pel cap, per exemple, el tema del canvi climàtic, o sortim tots o no en surt cap. És a dir, la solució ha de ser donada per tots i des de la voluntat de tots. No des de la voluntat individual, sinó des de la voluntat col·lectiva. I això és el que pretén fer el joc cooperatiu. Clar, què vol dir això? Que només hem de jugar cooperatiu? No, vol dir que hem d'introduir els dos jocs, atenent que la competitivitat és normal. A perdre s'ha d'aprendre a perdre. És així. Però en el joc cooperatiu el que és important, repeteixo, és la tasca d'equip. I al final, l'objectiu de la tasca d'equip justament és aquesta. Una de les característiques que ens ha portat la societat actual és l'individualisme. Per tant, una de les coses que hem de fer és la socialització en tots els nivells. El que veiem aquí és un exemple clar de socialització. Hi ha un total de més de 400 programes educatius que es fan i, per exemple, l'any passat vam tenir 60.000 usos escolars a la ciutat de Lleida. És a dir, els nois, les noies, els nens, les nenes de les escoles de la ciutat utilitzen tots els programes municipals per fer aquesta formació complementària que des de les escoles moltes vegades treballem conjuntament per tal de poder oferir. Soc Teresa López Tercero, fa anys que escric poesia i la meva activitat va dirigida als nens de primària, principalment. Jo soc mestra de primària i ja fa uns anys que escric, molts anys fa que escric, i em va descobrir una professora de l'Espiga. Va dir que li agradava el que havia escrit. Doncs vaig a diferents escoles, quan em criden, no barregem mai els grups. Intentem fer grups de 25 alumnes perquè així estan més fixats en el que estem dient, en el que fem, presten més atenció. Mai no faig que l'activitat duri més d'una hora, perquè penso que després la capacitat de concentració és menor, i llavors col·laborem junts, fem poesia junts, a partir de paraules que creem, fem una pluja d'idees i fem, si podem i ens dona temps, fem una poesia entre tots. Els temes que jo toco són molt diferents i suposo que us imagineu tots, des de parlar de joguines, animals, estacions de l'any, fruites, receptes de cuina, de tot, herois, no sé, el que puc imaginar i més jo intento escriure. Considero que com a mestra he vist que és molt important que els nens aprenguin a llegir, que tinguin ganes de llegir, que els hi piqui la curiositat per llegir. I aleshores és important que no només vegin el camí dels llibres, que a vegades se'ls fan una miqueteta fotuts perquè són molt grossos o perquè no els entenen, i a vegades la poesia, com que és lleugera, va molt bé. I el que hem de començar amb els rodolins i amb paraules diferents, jo sempre animo els nens a llegir, per poder tenir moltíssimes paraules al bagul de les paraules que tenim a la memòria. Crec que és molt important aquesta activitat perquè, a part de que penso que és complementària totalment amb el que es fa a l'escola, és molt positiva pels nens, perquè molts nens que sempre estan callats descobrim que són uns grans poetes. I quina és la reacció dels nens enfront la poesia? Clar, segons les edats... A veure, el meu poemari es diu Les poesies inquietes. Si entenem el que vol dir la paraula inquiet, vol dir que mai no està quiet. Les meves poesies van d'aquí cap allà. Llavors, depèn de cap a on anem, toquem un tema, que acostuma a ser, per entrar, un tema que s'hi veguin molt reflexats, parlem d'algun monstre, i llavors és diferent, perquè jo el que intento és que els nens somriguin. Llavors, si per exemple parlem una vegada d'un vampir, sabem que s'ho passen molt bé, o si parlem d'un follet que està dins tancat en un armari, són coses que els agraden, els nens s'ho passen molt bé i són molt participatius, estic contenta.
De totes les edats, perquè segurament els més petits no tenen massa contacte amb la poesia, no? No en tenen gens. Els que ja estan en contacte amb poesia són els de 8-9 anys. Aquests nens ja han parlat de la poesia, saben el que és la rima, no saben el que és la mètrica i millor, ja ho aprendran amb els anys, però saben bé què és la rima i que parlem a vegades i diem és que una poesia és com una cançó que no té música, però sona com això, perquè les rimes que jo faig són molt senzilles, molt senzilles. I els més petitets? Els més petitets, primer és allò de l'observació i escolten, perquè els hi pica molt la curiositat. Suposo que perquè la paraula poesia no saben ben bé el que vol dir. Llavors descobreixen que amb la poesia jo els explico coses que ells coneixen, que es pot explicar. Ens pots llegir un poema? Sí. He pensat precisament en el del follet, que és un dels que més agrada als petits. D'acord? Diu així. Un follet entremaliat és a l'armari. La seva aparició és tot un misteri. És diminut i es posa entre la roba. S'ha triat una casa còmoda i tova. Li encanta poder reminar camises i saltar sobre jerseis i samarretes. Li agrada desordenar els pantalons i fer xivarri quan barreja mitjons. A les fosques fa les pitjors maleses. Obre els calaixos fent tombarelles. Vesteix pijames que li van gegants. Pobres tovalloles a les seves mans. Amaga mocadors, sabates, corbates, balla amb bufandes, guants, sabates. Treu els banyadors sempre que plou. De descordar botons mai no en té prou. És el geni del desordre més divertit. Obrir l'armari és un ensurt amb crit. Si veiem el seu barret vermell o verd direm «Ei, trapella, estàs descobert». I si hi ha els nois i noies, doncs, a l'acabar l'escola, doncs, a més de fer activitats esportives, doncs, diuen, doncs, ens n'anem a fer altres activitats, doncs, compten les famílies i els nois i noies amb una aula municipal de teatre, doncs, que té una trajectòria magnífica, doncs, i que té gairebé 2.000 usuaris directes. Després, a nivell de teatre, doncs, tenim uns estudis d'art dramàtic que són relativament nous i la veritat és que també és la sortida a una activitat que ha sigut lúdica i educativa a passar a ser professional. Tenim nois i noies que escullen doncs, al costat del batxillerat, al costat de la universitat, ja especialitzar-se en estudis d'art dramàtic. Penseu que al teatre tenim la Inestable 12 amb nens i nenes de 10 o 11 anys fins a la Inestable 21, que ha tingut un gran èxit doncs, per tot Espanya i per tant també intentem que aquesta formació artística doncs, vagi també concretant en producció i professionalització. També estem treballant perquè aquests estudis de teatre doncs, acabin sent també un títol propi, reconegut com un títol superior, un cicle formatiu de grau superior de formació professional. És a dir, es tracta de que el nen des que és petit fins al jove, doncs, tot el que és l'educació i la formació en tots aquests aspectes complementaris però fonamentals, com és l'art, la cultura, la música, el teatre, doncs, acabin sent bons espectadors, persones més cultes, més educades, més amables, però també tinguin una vessant professionalitzadora. Que bé, que avui ja és un dia d'esbarjo. Sí, hem guanyat molts diners. Una cosa, és important, el tema de la caracterització, el que estava treballant. És a dir, jugar amb la majuscularitat de la cara, sempre, com si fos una màscara, intentant mantenir. Si és aquesta, és aquesta. Si és aquesta, és aquesta. El que sigui, però manteniu-la. D'acord? Vinga, tornem a entrar. Entrem amb aquesta energia de que tots... És a dir, és una festa. Per tant, vinga, entreu. Vinga, 1, 2, hop! Doncs soc l'Antonio Gómez, el director de l'Aula Municipal de Teatre de Lleida. Porto dedicant-me tota la vida al món del teatre, des dels 13 anys que estic formant-me i després a nivell professional des dels 19. I bé, això és l'Aula Municipal de Teatre, és una escola que on té cabuda tothom. A partir dels 3 anys, les persones que vulguin fer teatre, ja sigui per a passar-s'ho bé, ja sigui per a formar-se professionalment, aquí tenen la seva cabuda i el que pretenem és que la gent, per una banda, disfruti a nivell teatral, a nivell artístic i per una altra banda, com no, que a nivell personal el teatre els aporti moltes coses. Us en recordeu d'aquella època? Quan agafàvem a les nostres dones, les ficàvem en fila i les tocàvem una a una. O de dos en dos. Tu sempre veus massa enamorada. Tu sempre has estat un obsès. I tu sempre has estat un obès.
Aquí darrere nostre tenim a la Inestable 21, que és la companyia juvenil de l'Aula de Teatre. És una companyia que té ja 12 anys de recorregut i és la companyia de teatre per a joves. Això vol dir que per a formar part has d'estar matriculat al Teatre per a Joves de l'Aula, has de tenir entre 13 i 18 anys i aleshores el que fem nosaltres és un procés de selecció i a partir d'aquí els alumnes munten un espectacle que després l'intentem rodar durant un any per tota la geografia espanyola. En aquests anys la veritat és que hem tingut molt bona acceptació i hem pogut fer bolos arreu de la geografia i també hem tingut molts reconeixements amb premis, certàmens i festivals. Dona l'oportunitat als joves d'anar una miqueta més enllà, de saber què vol dir la professió des de dintre, saber què vol dir aixecar-se al dematí, carregar la furgoneta, anar-se'n cap a Madrid, fer el bolo i tornar cap a Lleida. És una experiència molt interessant. Un traïdor va intentar atacar-nos ahir a Palau. Espero que no es pensi que s'ha sortit amb la seva. Bé, em cediràs les teves millors gueixes per a impressionar l'emperatriu. Està bé, però tenim feina. Sigui breu, sisplau. Noies, sortiu, tenim visita. Vale. Ok, aquesta part, guai, perquè ja la teníem més o menys muntada. Anem a la part de la coreografia, que és la més peleaguda, d'acord? Quan surten? Quan surten ells, d'acord? Tu ja has marxat, vosaltres heu marxat, i apareixen els samurais. Ara estem treballant amb l'espectacle que es diu Mukashi. És un espectacle que el situem al Japó i que estrenem el dia 16 d'octubre. A partir d'aquí farem un dossier, farem el vídeo i l'enviarem allà on sigui. No, sisplau, no us hi veuràs amb ells. No me l'ho puc a mi, però... No pot haver aquí moviment perquè si no... El que diu ella no té sentit, d'acord? Agafeu-les, sempre les teniu mig retingudes i tu parles. El curs passat a l'aula vam tenir 2.064 alumnes. Això vol dir que nosaltres sapiguem és l'escola més gran d'Espanya a nivell d'alumnes i és una escola on podem destacar bàsicament 3 branques: el teatre per a nens i nenes, el teatre per a joves i el teatre per a adults. I dintre del que fa el teatre per a adults tenim els tallers de teatre, per exemple, de teatre musical o tallers d'interpretació i també, per una altra banda, els estudis d'art dramàtic, que per nosaltres són molt importants perquè són aquells estudis que permeten als alumnes després dedicar-se professionalment al món de les arts escèniques. Molta gent comença perquè hi ha com una crida que et crida, el crit de l'art, et crida del teatre. És aquell cuquet que potser si de petit n'has fet una miqueta o de jove el tens a dintre i de tant en quant vas i tornes a fer teatre. Però a vegades hi ha persones que d'una manera irrefrenable l'escenari els crida i llavors fan una primera experiència i a partir d'aquí és quan veus si allò t'omple i si necessites, evidentment, de més tècnica. I per això hi ha els estudis de dramàtic, on hi ha tècnica de veu, d'interpretació, de cos, teoria, etc. Tenim persones que tenen talent i això jo penso que és una opinió personal, és des del naixement. Tu neixes amb un cert talent. El que passa és que si tu treballes, tècnicament, pots arribar a assolir una sèrie d'objectius. És a dir, hi ha gent que potser no tenen tant talent, però sí que hi viuen i s'hi dediquen. I en canvi hi ha persones que tenen molt talent i que no viuran mai del teatre. Per fer la volta, sí, clar, per fer la volta, no pots portar posat. Jo penso que Lleida està en molt bona posició. Primer, a nivell professional, perquè les companyies de teatre de Lleida, les companyies de teatre infantil, familiar i juvenil, són de les millors companyies d'Espanya i això hi ha poca gent que ho pugui refutar. Són companyies que estan treballant a nivell nacional i a nivell internacional. Per tant, hi ha moltes companyies professionals a la ciutat. I per una altra banda, a nivell de formació, el model d'escola de l'aula, que és un model on els alumnes comencen als 3 anys, és un model que ara està donant els seus fruits, en forma de, doncs això, la Inestable, la Petit Estable i dels estudis d'art dramàtic. I jo em penso que en pocs anys se'n parlarà molt de Lleida i serà una de les ciutats referents a l'estat espanyol, sens dubte. Els alumnes que van acabar aquest curs i l'any passat tercer d'art dramàtic són els primers que van fer tot el model i ara podem veure i contrastar quin és el nivell de l'aula. Has de fer alguna cosa, però tu pots estar com dient baixa molt porcament, no? No? I llavors ella podrà anar. Chicos, vosaltres no sé què no feu que no treballeu. Això que surti també. Treballeu, sisplau, treballeu. Em dic Eder Carràs i estic a l'aula des que tenia 3 anys. Jo em dic Aida Cabré, tinc 17 anys i des dels 3 anys que estic a l'aula de teatre. Doncs jo em dic Tomàs Bayo, tinc 16 anys i vaig començar en el món del teatre fa solament 2 anys. Em dic Carla Rodríguez Bernal, estic a l'aula des dels 3 anys. Me'n va apuntar ma mare i per sort ho va fer bé. Jo
estic super a gust, tot el que puc m'apunto, tot el que fan, tots els tallers, i és una manera de poder expressar diferents coses amb diferents espais, amb diferents personatges. Si no hagués començat amb aquest món, la veritat és que crec que jo mateixa com a persona fins i tot seria molt diferent. La veritat és que el teatre t'obre amb un món completament diferent, en el que tu pots ficar-te a la pell d'altres personatges, que és una cosa que quan ho experimentes és brutal. Des que he començat a fer teatre veig una mica ja encaminat el meu futur. Penso que m'ha ajudat a veure les coses clares, a tenir una mica una idea del que vull fer en un futur, que potser al final no acabo fent això, però podria anar per aquí la cosa. I també m'ha ajudat el dia a dia, sempre aprens coses noves, sempre hi ha coses que pots aplicar del teatre, sempre aprens els personatges de les obres i simplement aprenent text ja guanyes molta memòria, qualsevol cosa et pot servir, mai saps el que pots aprendre, no? I a nivell personal, jo estic supercontenta amb la feina que he anat fent aquests anys, amb els professors que hem tingut. La meva evolució ha estat fantàstica i espero poder continuar. El teatre, sobretot, és molt una cosa d'empatia, perquè al pensar com una altra persona, al ficar-te al lloc d'un altre personatge, penses també com pensaria una altra persona que potser és d'una manera diferent a tu, que tu potser no entens. Jo als 12 anys vaig entrar a la primera generació, diguéssim, de la Petit Estable 12, que era com la Inestable 21, però en més petit, per a que els petits també tinguessin aquesta experiència i poguessin tenir més a prop lo professional i averiguar si li agrada més o si volies tirar cap als estudis o qualsevol cosa. Jo vaig fer el somni d'una nit d'estiu amb la Petit Estable i ara estic aquí a la Inestable 21 i estem treballant una obra que es diu Mukashi. Jo ho valoro d'una manera molt positiva, perquè ja, vull dir, de tan joves, poder tenir aquestes experiències d'anar a fer bolos amb una companyia més que hi ha molt bon rotllo i tal, són experiències que tu valores molt positivament perquè veus el teatre d'una altra manera, des de l'exterior, tenint altres públics d'altres ciutats, d'altres pobles que no són de Lleida, que no hi ha la teva mare dient-te ho has fet molt bé, sinó que hi ha altra gent que potser és més crítica. A mi realment m'agradaria dedicar-me professionalment perquè és una cosa que des de que tenia 3 anys, que a mi m'agrada molt, que estic molt contenta fent-ho. Des de petita que te preguntaven al col·le, tu què vols ser de gran? Jo sempre havia volgut ser actriu i veterinària, actriu i... depèn de l'època. Mai se sap, però m'agradaria molt poder-me dedicar a aquest món. És un món molt interessant. En el món de l'art en general hi ha molta gent, i això està molt bé, que l'utilitza com a lleure, com a creixement personal, i després sí que és veritat que hi ha una minoria que fan d'això la seva professió, que jo penso que també ha de ser així, perquè no tothom es pot dedicar al món de l'art, però aquelles persones que senten que el teatre o que la literatura o que la dansa o que l'art en general és la seva vida, doncs apostar per això és una gran cosa, perquè si al final tenen surts pots ser una persona molt i molt feliç. Dedicar-te a allò que t'omple i a més si és del món de l'art és una gran sort. Altres escoles d'arts, l'escola de música, el conservatori, l'escola d'art Leandre Cristòfol, per tant tot el que seria l'educació artística i l'educació complementària dels nostres nois i noies, realment la ciutat ofereix, a través de l'Ajuntament, molts recursos. Estem molt satisfets que els ciutadans a Lleida tinguin aquesta oferta educativa complementària i també curricular, perquè també tenim estudis reglats de música, el conservatori és un estudi reglat, i estudis reglats d'educació artística amb els cicles formatius de grau superior de l'Escola d'Arts. El meu nom és Marta Pallarès Roque. Soc directora de l'Escola d'Art Municipal Leandre Cristòfol, que és aquí on estem, amb aquestes instal·lacions magnífiques. La nostra escola és una escola de cicles formatius de grau superior. Són estudis professionalitzadors, en aquest cas professionalitzadors dintre del camp de l'art o de l'expressió o de la comunicació. Tenim 5 cicles de 2 famílies. Una és la família de la comunicació gràfica i audiovisual i l'altra és la família dels interiors. A la família de la comunicació gràfica i audiovisual tenim el cicle d'il·lustració. Bàsicament parlaríem d'il·lustració editorial, encara que també multimèdia. I després tenim la família de la gràfica publicitària,
que és el que teniu aquí darrere, que s'està veient, en aquest moment estan fent un taller. Fomenta aquest joc, aquest tractament, que hi ha la unió formal entre els trets de les lletres, les parts anatòmiques, i dona un efecte molt més compacte a la imatge. I fotografia. Fotografia, compré pràcticament tot el que se suposa que ha de ser un fotògraf professional. Poden fer des de reportatge fins i tot a ser creatius o fotografia artística. Per lo que fa a la família d'interiors, tenim la família de l'arquitectura efímera, fires, congressos, aparadors, i el que en diem els projectes de direcció d'obres de decoració. Aquí se'n diu interiorisme, a França se'n diu una arquitectura d'interiors que potser ens agrada més i ens convenç més perquè no es tracta només de moure els mobles de lloc o de canviar el color de les cortines, sinó que l'interiorista té un ampli ventall de tasques dintre de la decoració d'un edifici, sigui una casa particular o el que sigui. L'escola és un edifici nou, fa 3 anys que estem aquí ubicats al centre històric. Abans estàvem al Roser, sempre hem optat per quedar-nos al centre històric, pensem que és important pel teixit de la ciutat aquest moviment de gent. Als matins tenim 150 aproximadament estudiants repartits en aquests 5 cicles dels que parlàvem, són 2 anys, el cicle superior, després fan pràctiques i acaben amb un projecte final. A la tarda movem també al voltant d'unes 150 persones que fan el que anomenem tallers oberts. Són tallers oberts a la ciutat, amb els quals no cal. Als cicles superiors, al matí tens que vindre amb el batxillerat artístic o amb el batxillerat fet, o són estudis postobligatoris, amb el qual no pots entrar si no és amb una prova d'accés o bé amb l'accés directe amb l'artístic. A les tardes tenim tallers oberts. Diem tallers oberts perquè estan oberts a tota la ciutadania. Tenim des dels nens petits que venen a fer tallers de plàstica a partir dels 7 anys fins sense límit d'edat. Són tallers per a aquelles persones que volen aprendre des de la ceràmica, la pintura a l'oli, dibuixar. La gent que li agrada dibuixar i diu, m'agradaria dibuixar i aprendre a dibuixar, aquí poden aprendre a dibuixar. Sembla difícil, però és veritat, ensenyen a dibuixar. I d'altres tallers, com poden ser el gravat, la serigrafia, o sigui, són tallers que tenen una durada, potser no de tot l'any, n'hi ha que són 4 mesos, són 2 o 3 dies a la setmana, tampoc és cada dia, i és amb un horari que a la gent li permet treballar i poder acudir, o bé, si no treballes, són pensats per a relaxar-se, podríem dir, per aprendre gaudint, o sigui, no tant per tindre un títol, que és el que fem als matins, sinó per disfrutar aprenent el que fem a tot el que està vinculat amb el món de les arts. El tallarem amb les tisores, l'escamparem sobre la taula i farem la paraula que hem dit, l'edició, el triar la imatge. Sobretot, no amb tècnica, no tant, però quan fareu a un altre mòdul, fareu un reportatge, tindreu 50 fotos, però per a contar la història ho enllisteu 5. Quines són les més adequades, quina ens explica millor aquesta història. Manera, les tallem, les escampem, una al davant, aquesta la fico primera, aquesta la fico segona, la forma narrativa no m'agrada, fico una elipsis, fico un pròleg, fico un epíleg a la història, etc. L'escola el que té és molta projecció cap al teixit social i cap a la ciutat a partir sempre de col·laboracions, ja sigui col·laboracions que ens demanen, per exemple amb la Creu Roja, cada any els fem el cartell del festival de rock que organitzen i com que és una entitat sense ànim de lucre, doncs nosaltres també hi participem i també hi col·laborem. Així com amb d'altres empreses o fundacions, sempre sense ànim de lucre, nosaltres faltaria més, som una escola, aquestes noies estan aprenent, i sense tampoc prendre mai feina als professionals, els quals molts d'ells han sortit d'aquesta casa i per tant volem el millor per ells i que treballin. Però sí que tenim forta presència a la ciutat. L'any passat podíem gaudir d'una sèrie d'aparadors que hi havia al carrer Major, que havien estat intervinguts per estudiants de l'arquitectura efímera, van quedar estupendos, era un joc i el cost de cada aparador no podia superar els 60 euros. Com fer un aparador amb 60 euros, com explicar el que estàs venent d'una manera novedosa, d'una manera trencadora. Una mica la intervenció sempre procurem que surti de la casa, no ens quedem només aquí dintre les aules, sinó que la majoria de projectes que es fan procurem que siguin projectes que surtin a l'exterior i que tinguin un punt de realitat, o sigui que estiguin, a veure, en 2 anys aquestes noies són professionals,
Llavors, han d'estar, a partir de les pràctiques també, òbviament, que fan, que estan en contacte amb el món de la empresa, procurem també que estiguin en contacte amb el que és la realitat del dia a dia de la professionalització d'aquests estudis. L'educació, una de les característiques és que contínuament s'ha de donar resposta a noves necessitats, és a dir, la societat canvia molt ràpidament, les necessitats també, i els ciutadans ben formats, ben educats, són aquells que meten opcions a una gran varietat d'oferta educativa. I en aquest sentit, des de la programació de les activitats, el que fem és anar renovant i anar fent activitats noves que van des d'audicions escolars, d'audicions musicals per a les escoles, teatre per a les escoles. A nivell de l'Escola de Música i del Conservatori estem fent una extensió dels conjunts, és a dir, que d'alguna manera els nois i les noies que estudien música vagin pels instituts, per les escoles, per les llars de jubilats, per les activitats de la ciutat. Hi hagi també no solament l'estudi de la música al conservatori, sinó també obert a la ciutat, i estem potenciant molt els conjunts instrumentals. Molt bé, doncs fem des del compàs 1 perquè tothom sap on és el compàs 1. Som-hi? Vinga, com a segona vegada. Hola, soc Dolors Ricard, soc la directora de les orquestres o de gran part de les orquestres del Conservatori. L'orquestra que veiem ara representa que seria l'orquestra simfònica, que és l'orquestra que té els alumnes més grans del Conservatori. Serien des dels 15 fins als 18 anys, 14 anys fins als 18, i són tercer, quart i cinquè de grau professional. És una orquestra simfònica, per tant té instruments de corda, la gran majoria, i després vent i percussió. Hi ha una altra orquestra per sota, que és l'orquestra de corda de grau professional, que és de primer a tercer, serien alumnes de primer fins a tercer d'ESO, perquè ens entenguem. I després tenim, dins d'aquesta franja d'edat, també hi hauria la banda, que estaria formada per instruments de vent fusta, vent metall, i percussió. I després, com a orquestres petites, hi hauria l'orquestra de corda de grau elemental, que seria 5è i 6è de primària, dels nens que van a l'escola. De les orquestres de 5è i 6è de primària, d'alumnes de 5è i 6è de primària, hi hauria l'orquestra de corda i l'orquestra de vent també. A més, al Conservatori hi ha moltes altres agrupacions, com seria l'orquestra de guitarres, l'agrupació de guitarres, el grup de saxos, tenim també la Big Band, que també seria una formació no tan nombrosa com aquestes orquestres, però una formació que se'n va cap als 12-15 músics, també que farien, per tant, jazz. Altres formacions com el grup de percussió, penso que me'n deixo alguna, tenim una bona colla. L'orquestra simfònica a partir d'ara assajarà 2 hores setmanalment i els alumnes normalment intenten fer una part de l'assaig que se'n diu parcial, que seria els instruments de corda per una banda i els instruments de vent per l'altra. Perquè, de fet, quan estem tots junts, la precisió amb la que es toca o amb la que s'aprecia la música i el so individual de cada instrument és més difícil. Llavors el treball es fa més en petit comitè i després fem el que se'n diu assajos de tutti, que seria quan hi som tots. Hem començat avui fent un assaig de tutti, però faltava molta gent. Avui és el primer assaig, un assaig que no està dins de l'horari lectiu encara, i hem pogut vindre els alumnes, no tots els alumnes. Tocar amb orquestra, de fet, és una part del currículum. O sigui, ells han d'estudiar, quan estan al conservatori, han d'estudiar el seu instrument amb el seu professor individual, i també han de fer altres assignatures que poden ser teòriques i de grup. De grup hi ha moltes assignatures, podria ser l'ensemble de flautes, diferents agrupacions com aquestes que he dit, però una de les grans formacions seria l'orquestra simfònica. Clar, les avantatges que comporta tocar una orquestra simfònica són infinites. Primer de tot, les musicals, que són evidents, d'haver d'estar dins d'un grup
haver de col·locar el teu so dins de tot el grup, però a més de relació, de comprensió, d'ensamblatge de les personalitats, de respecte pels companys, de col·laboració. Tocar amb una orquestra sinfònica o una agrupació, tocar amb una agrupació és una meravella en tots els sentits, en el sentit musical, en el sentit personal de formació de la persona i també, evidentment, en el sentit estrictament instrumental, de millora del teu instrument. Bàsicament, amb les orquestres el que s'intenta és que tinguin el major contacte amb el públic possible. I és cert que part de la formació dins dels estudis musicals són individuals, és el teu instrument, tu estudies a casa, professor que et fa les classes personalment, i clar, moltes vegades l'enfrontament amb el públic és tu, potser amb un pianista acompanyant, i enfrontant-te tu sol amb el públic. Aquestes experiències a vegades són una mica dures i difícils d'assumir per l'alumne. Clar, fer música en grup no té igual, no podem comparar amb res. A més que l'energia i la musicalitat tot suma. Jo el que dic és que en una orquestra no sumem 1 més 2 no és 2, o sigui, la suma és exponencial. 40 sumem molt més que 40 persones, sumem molt més. Jo crec que l'important de la música no és que fem músics, sinó que fem i formem persones també. I llavors hi ha molts bons alumnes que podrien fer la carrera de músics i que no s'hi dediquen, però tota aquesta formació, aquest bagatge tant personal com musical que tenen, doncs la nostra intenció no és construir o crear futurs músics, sinó és donar aquest bagatge, aquesta formació personal i musical. Dirigir una orquestra, com moltes altres activitats, comporta, jo crec que escoltar molt. Escoltar i intentar que no sigui una relació de tu cap a ells, o sigui, tu imposes la teva forma de veure, tant sigui musicalment com a vegades de les relacions entre les persones, sinó que el que busques és convèncer d'allò realment que tu creus. Musicalment has d'intentar convèncer i fer que vagin a la teva. I aquesta seria, jo crec, la finalitat del director, perquè si cadascuna de les personalitats de l'orquestra sortissin o es poguessin destacar, no aconseguiríem anar junts. I el director és la figura aquesta que aglutina, intentant no imposar, sinó d'aquesta manera, seduint o plantejant, proposant i intentant veure que ells et segueixin. I moltes vegades tu proposes una cosa que no acaba funcionant, sinó que ells aporten alguna cosa millor que la teva i busques l'equilibri entre la teva opinió i l'opinió dels músics que hi ha davant. El Conservatori té un programa amb bastants participants de música per a adults i hi ha molts participants. De fet, una de les novetats d'aquest curs és la creació d'una orquestra de corda d'adults, una orquestra de vent d'adults i una orquestra de guitarres d'adults. Jo crec que la música aporta a totes les edats, tinguis el físic que tinguis i els gustos que tinguis. Sí que és cert que els estudis reglats comencen oficialment als 8 anys, però comencen ja una mica forts i l'habitual és que es comencin amb 6, amb 5 anys. Però jo conec grans músics i grans músics que han començat amb 10, 11, 14 anys, fins i tot. I a vegades més val la seguretat, la fortalesa de que el que vas a fer et motiva i t'agrada, que no pas començar perquè els pares volen i et porten i et deixen i això. Jo sempre, la gent que vol començar música sempre els dic, comença quan realment vulguis i no vagis a classes, no, vés a classes però perquè tu
et motiva i tu interroga el professor, tu busca el teu camí, tinguis la necessitat, no? Perquè moltes vegades donem l'instrument abans que hi hagi la necessitat, no? I això, clar, llavors estem invertint l'ordre. Doncs jo fa 10 anys que toco el cello i que vaig començar al conservatori. Abans anava al meu col·le, al Maristes, i amb 3 anys el Ferran, el meu professor de música, doncs els va dir a mons pares que tenia bona oïda i que podia vindre aquí al conservatori i vaig vindre aquí. I doncs als 6 anys ens van fer la tria d'instruments i vaig triar el cello perquè volia un instrument gran, perquè jo també ho soc, i primer volia tocar el contrabaix, però al final vaig decidir el cello. Doncs el que comporta una orquestra és que t'has de mantenir unit amb els companys i sobretot fa poc que sóc el cap de cellos, perquè abans n'hi havia un de més bo que jo, i comporta responsabilitat perquè has de controlar tota la teva secció i a més controlar tota l'orquestra en general. Clar, aquí es comença als 6 anys i vaig començar, fas la prova i tal, i tant jo com ma germana, totes dos estem aquí i bé. I una mica com va ser? Els teus pares tenen passió per la música? Bueno, no sé, creuen que els estudis musicals són importants i van bé pels estudis també i tot, i doncs van començar. Doncs, no sé, jo crec que és important primer també per l'ambient que hi ha aquí al conservatori, no? És un ambient diferent al de l'institut, conèixer gent, després t'aporta molt a l'hora d'organitzar-te perquè has de tenir un horari, has de saber quan has d'assajar, has de saber ben bé els horaris i clar, això t'ajuda també a l'hora de les coses normals. A nivell professional, doncs, la música sempre la tindré de hobby, no em vull dedicar, però vull cursar fins a 6è de grau professional per tindre el títol i, si en algun cas, puc exercir de profe de música. I, doncs, tinc altres objectius a part de la música també. Disciplina sí, però com tot, com un esport, és anar practicant i sí que es nota. Quan fa temps que no practiques, allò és difícil, costa, però bueno, tot és anar començant i de petita ho trobes difícil, el nivell va pujant i tu també t'has d'anar esforçant cada vegada més. Home, tots són difícils, però a veure, jo ja fa 10 anys que el toco i al principi me va costar molt aprendre'l, però ara doncs hi ha peces difícils, hi ha peces molt difícils i hi ha peces impossibles, però és un instrument assequible.
Vaig començar un any després, als 7 anys, te fan triar instrument i vaig triar el clarinet i aquí fins ara. És una passió que tinc, des de ben petit que ja m'agradava molt, i la música doncs comporta tindre molt ritme i molta lògica, perquè per saber llegir una partitura doncs has d'aprendre un nou llenguatge, has d'aprendre a portar el temps i sobretot coordinació amb les dues mans i amb el teu cos també. La pregunta de per què aquesta aposta de l'Ajuntament tan decidida per aquesta formació complementària, la resposta és molt senzilla. Per una banda, hi ha una vessant que és el creixement personal, el que en diríem la recerca de la felicitat i la satisfacció d'aquests anhels intel·lectuals, emotius, però sobretot perquè la nostra societat, a Europa Occidental o al sud d'Europa Occidental, al segle XXI, la manera de ser més rics, evidentment, serà amb el coneixement. És a dir, no podrem competir probablement en costos en determinats sectors industrials, per tant, la nostra gran aposta, la nostra economia, la nostra societat tindrà un futur ric si és capaç d'invertir en coneixement. I el coneixement són les persones formades, són les persones amb sensibilitat. Qualsevol ciutat, qualsevol país que ha fet aquesta aposta pel coneixement, la seva producció tindrà uns valor afegit molt més gran. Mirem l'entorn, és a dir, ser capaços que les famílies puguin estar en aquest entorn convivint, doncs ajuda a fer una societat millor. Aquests nens aprenen a jugar amb els altres nens, les famílies se relacionen, és a dir, aquell sentit de plaça, d'àgora, doncs és el que intentem afavorir des dels més petits. Quan més serveis donem, doncs millor. A nivell d'activitats escolars, l'escola fa una funció fonamental, doncs fer suport a l'escola. Tot el que l'escola necessiti de manera complementària, doncs fer suport. Em dic Eva Betbesé, soc la coordinadora pedagògica de l'associació i a més soc la responsable de tota l'àrea educativa d'aquí de l'associació Down Lleida. Basant-nos en la nostra filosofia de la inclusió educativa i conscients que els nostres nens i les nostres nenes estan a tots els centres educatius, va sorgir la idea de sensibilitzar aquest entorn, un entorn que potser és desconegut, no coneixien tant. I per tant, a través de l'IME, fem les activitats de hi ha diferències entre tu i diferents ho som tots. Són dos diferents. La primera, hi ha diferències entre tu i jo, el seu objectiu és demostrar als nens i les nenes de les escoles que en el fons no som tan diferents com ens pensem, sinó que potser el que ens fa diferents és la manera en com aprenem, la manera en com ens ensenyen les coses, però que en el fons, per molt que aprenem de diferent manera, per molt que jo tingui els ulls atxinats, no impedeix que puguem estar en una escola, en un esplai, en un parc, compartint qualsevol activitat. Llavors, quan anem a les escoles, sempre partim d'una pluja d'idees i ens va molt bé perquè així sabem de quin moment partim. No és el mateix un nen de ciutat gran que un nen de ciutat petita, d'un poble, o bé un nen que en coneix algun nen amb síndrome de Down o aquella persona que només n'ha sentit parlar o ha vist a la tele. Per tant, començar des del que ells saben és el que ens marcarà la següent sessió. Després els passem un vídeo, perquè pot ser que no n'hagin vist mai cap o que no acabin d'ubicar-ho. D'aquesta manera al vídeo veiem un noi que toca el piano, un noi que va a la piscina, que treballa, que al final són activitats que ells també en fan. I és quan nosaltres els expliquem, ho fan, però per exemple, sempre els diem la noia que toca el piano, però no cal tocar la 5a sinfonia de Beethoven, toca una peça, en el fons és el mateix, tocar molt que tocar poc, és el fet de tocar el piano. I al final de l'activitat arribem a les conclusions, entre tota la informació, entre el que han dit i el que fem. I també el que es procura molt és cuidar el vocabulari, i ubicar les persones amb síndrome de Down com una discapacitat intel·lectual, perquè a vegades el que es pensa és que és una malaltia, inclús alguna cop ha sortit la idea que potser se m'empegarà o que ho puc agafar ara. El fet de saber el que ells pensen ens ajuda a trencar aquestes idees, o si més no, tenir una informació més vàlida del que tenien abans de fer la sessió del taller de diferències entre tu i jo. El fet de la següent activitat és més nova, fa poquet temps que la fem, i va sorgir de la demanda d'una família de l'associació, en el qual hi havia un germà que no sabia com explicar-los als seus companys de classe el fet que el seu germà tenia síndrome de Down.
Arrel d'això es va fer una activitat adaptada per nens més petits, que és aquesta de diferents ho som tots. I no només es parla del síndrome de Down, sinó que es parla de les discapacitats en general. El fet de tenir una cadira de rodes no vol dir que no pugui jugar a bàsquet. El fet de ser cec no vol dir que no pugui passejar. Per tant, hi ha moltes coses que compartir. Llavors, aquest llibre nosaltres aquí és des del 2003, per tant és des del 2003 que estem fent aquesta activitat i va ser com també la nostra font d'inspiració. Va ser arrel d'aquesta exposició de fotografies, el fet d'aquests relats, el que ens va portar a dir, vinga, pensem i portem aquesta informació a les escoles. I és des de llavors que va venir aquesta exposició aquí a Lleida que hem anat entrant a les escoles, primer de manera independent i després a través de la regidoria. I tant són escoles de Lleida com de qualsevol lloc de la província. És a dir, al final els agents educatius són la família, l'escola, i nosaltres el que fem és aquesta tercera pota, la ciutat. La ciutat com a agent educatiu i tot el que fem, des d'anar a visitar els museus, a fer suport educatiu, suport escolar, el que permet és la ciutat educadora, en diem nosaltres. Volem dir Lleida ciutat educadora i en diem que fem un projecte educatiu ciutat, de manera que la ciutat, el carrer, la plaça, l'escola, el conjunt de les relacions humanes de la ciutat eduquen. I això és el que pretenem, aquesta és la nostra finalitat, el fil conductor és aquest, des que una família té un fill que pugui aprendre, ajudar-lo a desenvolupar-lo, quan se relaciona als altres nens, quan va a l'escola bressol, quan va a la biblioteca, quan va a l'escola, quan va a l'escola d'art, doncs es vagi, doncs aquest creixement és el que en diem nosaltres, aquest conjunt d'intervencions, projecte educatiu ciutat. Un tren petitito que camina sense por i vulgui pujar, que s'afanyi, qui jugui. Hola, bon dia. Em dic Olga Armengol, soc la directora de l'Escola Bressol Ronda la Mercè, que està ubicada al barri de la Mariola. És una de les escoles que forma part de la xarxa de les 18 escoles bressols de l'Ajuntament municipal i el que fem en aquesta escola, com a totes, doncs és acollir els nens de 0 a 3 anys i ajudar en la formació d'aquests nens, en els seus aprenentatges, en els seus coneixements, ajudar-los a fer un desenvolupament integral i que estiguin molt a gust i també ajudem molt a les famílies a que se sentin acollides, a que formin part de tota aquesta xarxa. Les persones que treballem amb els nens i les nenes de 0 a 3 donem molta importància en aquesta etapa perquè creiem que és molt important i nosaltres com a professionals lluitem perquè les famílies se'ns coneguin, perquè sapiguin com treballem molt directament amb els nens, per el seu desenvolupament integral, perquè els hi puguem donar moltes oportunitats que poder a casa no fan, activitats que són inimaginables poder-les fer a casa. Llavors aquí a l'escola ho podem fer, tenen uns espais molt preparats, un material, uns professionals que els poden atendre i llavors per això apostem per aquesta etapa de 0 a 3, que li hem de donar importància, ja que els nens és el moment que estan més receptius, és la seva etapa més receptiva i això ajuda després en el seu desenvolupament. Com podem veure, per exemple, en aquesta sala, el que dèiem dels espais, que les escoles ofereixen espais que en una casa no es poden trobar. Doncs tenim una sala de psicomotricitat, o bé tenim un menjador on estan atesos per professionals, on tots els nens mengen junts, també tenim unes sales per dormir, on els nens treballen una sèrie d'hàbits, s'acostumen, es socialitzen, comparteixen, saben compartir les joguines, saben compartir a l'adult. Llavors tot això a l'escola és el que treballem. L'escola Bressol Ronda la Mercè és una escola que treballem amb grups heterogenis, això vol dir que tenim els nens d'1 i 2 anys barrejats, ens dividim en 4 aules i en cada aula tenim 2 professionals que poden atendre els nens. Constem de 4 grups de 16 nens i nenes i treballem d'una manera molt globalitzada. No treballem en matèries com fan els grans, sinó nosaltres treballem per espais. Ens anem passant d'un espai a un altre i sobretot el que fem és treballar els hàbits,
basant-nos en la repetició constantment. Cada dia fem els mateixos hàbits, les mateixes coses perquè els nens es puguin sentir segurs. I la nostra escola és això, tenim 64 nens, 4 espais i 8 persones, més a més les persones que venen a atendre els nens a l'hora del migdia. Aquest any, com a novetat, podem dir que les escoles s'obren des de les 8 del matí fins a les 5:30 de la tarda, que és una novetat que l'hem fet aquest any, i de moment està tenint una bona acollida per les famílies i bé, és la manera de donar un servei que s'adapti a totes les famílies, que s'adapti una miqueteta a les demandes de la població. I només podem dir això, que el que volem, sobretot a la nostra escola, és que els nens es sentin bé i siguin feliços i marxin d'aquí amb un bon record, i també les famílies. És increïble com una societat que aposta per l'educació amb uns nivells realment d'inversió pública, després té un retorn. Té un retorn en producció o en productivitat, però sobretot que aquest creixement personal el que fa és que sigui una societat més rica, per tant, una societat més feliç i una societat més rica. I aquesta és l'aposta. Thank you.